Kofler. Encara anem molt, anem a la Roca, la pista del Pavelló Nou, el pavelló Joaquim Planes, tindrà a partir de l'any vinent nou aspecte. L'última junta de govern de la Roca ha aprovat el projecte per la renovació del paviment de la pista. L'objectiu és millorar la qualitat de les instal·lacions per garantir unes condicions òptimes per a la pràctica esportiva de la competició, ja que actualment el paviment presenta discontinuïtat que poden posar una mica en risc la seguretat dels esportistes i provocar lesions. La nova pista comptarà amb la certificació de la Federació Internacional de Bàsquet Nivell 2 i de la Federació Internacional d'Handbol. Amb aquestes acreditacions, les instal·lacions del pavelló estaran plenament homologades per acollir competicions oficials d'handbol, de futbol sala i de bàsquet. També s'instal·larà una nova barana a la part frontal de les grades, millorant la seguretat dels espectadors. Pel que fa a les grades, es retirarà a la primera fila de seients per instal·lar una bancada metàl·lica amb nou seients al nivell superior, millorant així la capacitat i comoditat dels assistents. L'Ajuntament preveu licitar el projecte abans que acabi l'any i que les obres comencin a principis de 2025. Paral·lelament, l'Ajuntament segueix treballant en la renovació de la pista del Pavelló Vell.